El Tribunal del Jurat acaba d'emetre un veredicte de culpabilitat per Willy Fernando Castillo, l'home acusat d'assassinar a ganivetades un jove de 23 anys a Maó fa quasi 2 anys. Els membres del jurat consideren provat que Castillo va assassinar Mohamed sense que aquest pogués defensar-se. També consideren que està aprovat l'atenuant de trastorn mental causat per la gelosia. Després d'escoltar el veredicte, la Fiscalia ha demanat per a l'acusat una pena de 17 anys i mig de presó. La seva defensa demana una pena de 15 anys. Ara és d'ara, la presidenta del Tribunal del Jurat, Anna Camaselle, ja ha declarat el cas vist per sentència.